Miró es reclou a Mont-roig. L'observació acurada de la natura l'allunya de les influències d'altres artistes i el porta a pintar paisatges amb gran atenció al detall. El que m'interessa sobretot és la cal·ligrafia d'un arbre o de les teules d'una teulada. Fulla per fulla, branca per branca, bri d'herba per bri d'herba. També els colors es transformen sota la influència dels paisatges de Mont-roig. La vivesa colorista de l'obra anterior dona pas a una paleta més sòbria. El color ja no comunica les emocions de l'artista, sinó que emana del motiu. La precisió miniaturista de Miró l'acosta també a l'honestedat representativa del douanier Rousseau. A diferència de Rousseau, però, Miró defuig tot exotisme i mira de copsar la simplicitat del món rural. De mica en mica, l'agudesa del detall va fent lloc a motius geomètrics de caire decoratiu que encaixen en el paisatge. En aquest autorretrat, la meitat de la camisa és representada en detall i l'altra meitat amb un tractament cubista. El retrat té la majestuositat dels pantocràtors romànics. Fruit de la transformació estilística viscuda a Mont-roig, el realisme conviu amb el cubisme. Miró ha suprimit la perspectiva per deixar lloc als angles i els plans intersecats. L'obra Cavall, pipa i flor vermella reflecteix aquesta síntesi. El tractament de l'obra és cubista, però els elements principals es resolen amb representacions detallistes.